No, me refiero que... Señor Pirotecnic, pot comenzar la Vamos fuera, vamos todos fuera. Jo crec que aquesta primera mascletà és un indicador molt clar de la tenacitat del Montfaller de fer la mascletà. Som la primera gran festa que es fa en la Comunitat Valenciana, som la primera gran festa que es fa en Espanya i l'anem a fer bé. I anem a fer una gran festa perquè l'Ajuntament, entre altres coses, també s'ha preocupat d'ajudar a tot el Montfaller, s'ha preocupat d'ajudar a les comissions falleres, 3,6 milions enguany i en rebran, 5,3 van rebre l'any passat, i també s'ha preocupat d'ajudar a totes les empreses, les xicotetes empreses, a tots els autònoms que treballen en el Montfaller mitjançant el Pla Resistir. Per tant, som unes festes molt populars que indiquen una gran tenacitat per part dels valencians, per part del Montfaller, i l'Ajuntament, d'una forma molt clara, vol col·laborar i treballar amb ells.